la comunitat que ens escolta, a més, participa, cosa que ens encanta. I ens diu, hauríeu de portar... I tenim personatges que són molt difícils, com per exemple el Ricard Solans. El Ricard Solans ens l'han demanat milions de vegades. Clar, nosaltres fem el possible... És que no depèn de nosaltres. I després hi ha personatges que, ostres, que tenen feina, que combinar també és difícil. Gent que diu, és que jo si hi ha imatge, ostres, em fa una mica de cosa, els tira enrere. Després també hi ha personatges que ens han costat molt i que han vingut i han estat encantats. I quan diuen, a mi quan em truques? Clar, d'aquests també. Per exemple, això ens va passar amb el Miguel Ángel Gener. Em va trobar un dia per un estudi i em diu, si vas a hablar de mí sin que yo lo sepa, invítame al programa. Toma, ja hauràs sentit alguna cosa. Des del carinyo, I clar, dius, hòstia... Miguel Ángel, si us plau, pots venir a la nit friki quan vulguis, estàs convidat, tens tassa i clauer per tu també. Flipareu. Home, clar que fliparíem. Flipareu. Clar que fliparíem.